estic molt content, de veritat. Treure una banyera per una persona gran jo crec que és algo essencial i molt... que et dona una altra vida. Vull dir, tens tan fàcil dutxar-te, tindre una higiene, que t'agrada, inclús és que t'agrada. El que valorem és que el fet de treure'ls la banyera els hi permeti seguir vivint a casa seva molt temps més i així facilitem o evitem que pugui haver-hi caigudes o algun tipus de problema o de risc en el fet de seguir vivint a casa seva. I un exemple clar és aquesta acció que hem fet a casa d'en Ricard, amb aquest resultat tan positiu per ell, per la seva autonomia, pel seu benestar, que les persones que ho desitgin i que puguin continuar vivint de manera autònoma a casa seva.